Molt bon dia a tothom. Benvinguts a l'acte institucional de la Diada Nacional de Catalunya. Agraïm, sobretot, l'assistència d'autoritats, entitats i ciutadania en general. Agraïm també, com no, la col·laboració en l'organització a l'acte a la Coral L'Amistat i al Casal d'Avis de Campmanent. Ara, per començar, escoltarem l'actuació de la Coral L'Amistat. Primer ens faran 3 peces: El cavaller enamorat, sardana de Joan Manent; La barca xica, havanera amb música de Josep Maria Roglan; i Pirineu, de la sarsuela, cançó d'amor i guerra.
xarxa la fanfolla, amb gelo de música, que jo volia per quan sortida pesquera, on només hi ha xambret. La meva barca és així, petita com una engruna, i quan surt el blau marí, dintre la llum de la lluna, il·lumina el camí. I el dia que arribi a port, carregat de proa a popa, vela inflada i remant fort, tot el poble farà trobar, pregonant la meva sort. Tothom dirà
continuar l'acte, demanem a les autoritats que, sisplau, s'acostin per pronunciar els parlaments. Té la paraula el senyor Rafa Navarro, alcalde de Premià de Mar. Hola, bon dia a tothom. Gràcies, Coral, sempre fidels a aquesta cita tan important per a tots els catalans i catalanes. Premianenques, veïnes, veïns, ens apleguem novament al costat del monument a Rafael de Casanova, en aquesta plaça de Campmanent, per commemorar la Diada Nacional de Catalunya. Actes com aquest, o molt similars, s'estan repetint al llarg del dia d'avui arreu del país. Es fan amb sensibilitats diferents, però en la seva majoria amb un objectiu comú, el de manifestar la nostra fermesa en la reivindicació de la identitat catalana i en la defensa de la nostra llengua, la nostra cultura, segurament el nostre tresor més preuat. Celebrem aquest 11 de setembre quan fa tot just un mes que va prendre possessió un nou govern de la Generalitat, fruit dels resultats electorals del 12 de maig i de les posteriors negociacions entre les diferents forces polítiques. Més enllà dels equilibris, els apriorismes i que lògicament hi hagi persones més o menys contentes amb aquesta realitat, el que pertoca avui també des de Premià de Mar, des de la responsabilitat institucional, és exigir al nou president de la Generalitat i al seu equip, al seu govern, que vetlli des de les institucions per allò que dèiem al principi, la identitat i la llengua catalanes. En aquest objectiu segur ens tindrà al seu costat. Sabem que aquesta tasca de la defensa del país troba dia a dia nous entrebancs. Hi ha qui considera que atacar Catalunya és útil per sumar vots i fer mal a l'adversari. Aquests col·lectius compten a més amb aliats poderosos. Hem après que existeix ara un anglicisme que es diu lawfare i que s'aplica per intentar aturar els tribunals amb interessos polítics allò que aprova l'executiu i el legislatiu. Ara, tots ho sabem, la penúltima batalla, una d'elles en plena actualitat, és sobre un tema complex que mereix un tracte valent i a la vegada quirúrgic, precís, el finançament de Catalunya. I una altra batalla que també reivindiquem resoldre és la de fer prevaldre la llei. Si durant molt de temps s'ha dubtat i s'ha llançat ombra sobre el compliment de la llei de molts catalans i catalanes, ara som els catalans i les catalanes qui reclamem que la llei es compleixi escrupolosament, començant per la llei d'amnistia. Reclamem que aquest i altres temes es tractin des del debat polític i no com a excusa per un desplegament d'insults, mitges veritats, fake news, un altre anglicisme que ens estem acostumant malauradament a conèixer, aquestes fake news disseminades per aquestes eines tan nocives quan cauen en males mans com són les xarxes socials. Pràctiques que dinamiten els pilars de les democràcies, com són el diàleg i el respecte per l'adversari, que alimenten una manera de fer que només beneficia els populismes més exacerbats, tal i com dissortadament estem veient que passa per tota Europa. Per tant, també avui, 11 de setembre, reivindiquem diàleg, debat, contrast d'idees, responsabilitat i dirigents polítics a l'alçada escrupolosa del que mereixen, del que mereixem els ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Només així recuperarem la confiança en la classe política. Només així avançarem. Aquest 11 de setembre marca també l'inici oficial del curs polític per als ajuntaments, tots ells amb els seus propis desafiaments, des de problemes derivats de l'infrafinançament, els vinculats a l'habitatge, la lluita contra l'incivisme, problemes que requereixen esforç, tenacitat i capacitat de maniobra, per tal que el dia a dia de la ciutadania sigui de la màxima qualitat possible.
El panorama general no augura que el curs polític que comença hagi de ser fàcil. Però no ens enganyem, això no ha estat mai fàcil. I el poble català se sap resistent i resilient. Per això sempre encarem el futur amb optimisme, amb aquest optimisme que ens ha de caracteritzar sempre a les catalanes i als catalans. Pel país i per la llengua, pel nostre futur i per la nostra llibertat, visca Catalunya! Tot seguit, el consistori fa l'ofrena floral i a continuació entonarem tots junts l'himne dels segadors, himne nacional de la nostra Catalunya. Per ara acomiadar, moltes gràcies per la vostra assistència a aquest acte institucional de la Diada de Catalunya. A partir d'ara, aquest espai s'obre a la participació dels grups polítics municipals per ordre de major a menor representació i, posteriorment, podran fer la seva ofrena les entitats que ho desitgin i a les que animen citant per ordre. Primer, per estimem premiar junts, el senyor Guillem Roglán ens fa el seu parlament. Bon dia a tothom, moltes gràcies per ser aquí. Catalunya celebra de nou un 11 de setembre.
310 11 de setembre, d'ençà de la caiguda de la ciutat de Barcelona sota les tropes borbòniques després de resistir un setge de més d'un any gràcies a la capacitat de resistència dels catalans i catalanes. Aquella caiguda, seguida del decret de nova planta dictat per Felip V, hauria pogut representar la desaparició de la nació catalana, però no va ser així. Som fills d'un país i d'una cultura que tenia totes les cartes per desaparèixer, però encara ens mantenim tossudament alçats. La nostra història ens ensenya que no cal defallir. Ens ensenya a transformar les febleses en fortaleses i a mantenir posicions per assolir els objectius. Resiliència, determinació i perseverança. 310 anys més tard, col·lectivament podem continuar afirmant que encara som aquí. Encarem aquest nou 11 de setembre amb determinació i esperança, tot i que transcorrerà en una situació d'excepcionalitat per la persecució judicial encara present. Davant aquesta greu conjuntura, no tenim dret a rendir-nos ni a renunciar a res. L'anhel d'autogovernar-nos i no defallirem en la lluita per aconseguir un objectiu polític que és legítim i, a més, l'impulsem de forma democràtica i pacífica. Per això, aquesta diada cal ser-hi més que mai. La força de la gent ha estat fonamental per arribar fins aquí. Nosaltres hem de contribuir amb les nostres accions i fer que torni un horitzó d'esperança. Enguany, que celebrem el centenari del poeta valencià Vicent Andrés Estellés, convé recordar les seves paraules per no perdre de vista que la nació catalana i la seva lluita per la llibertat comença en tots i en cadascun dels racons del territori i en tots i cadascun de nosaltres. Deia: no et limitis a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant un poble unit, alegre i combatiu. La gent hi és i nosaltres hi som. I estarem al costat del nostre país en defensa de la nostra llengua, la nostra cultura, les nostres institucions, en defensa, en definitiva, d'un futur de progrés i llibertat. Aquesta diada diem ben alt i clar que encara som aquí i hi serem fins a aconseguir la plena llibertat. Visca Catalunya lliure! Per continuar, Francisca Brugal, del Partit Socialistes de Catalunya i Candidatura de Progrés, farà el seu Parlament. Bon dia a tothom. Commemorem una nova Diada de Catalunya, un nou 11 de setembre, amb una ànima especial. I els socialistes de Premianenc celebrem aquesta nova etapa de Catalunya on els catalans han apostat per una Catalunya d'avenç i de progrés. L'any passat encaraven aquest mateix dia amb una actitud d'esperança, després d'un any de desafiaments polítics a Catalunya, on el govern de Pedro Sánchez empenyia noves polítiques socials i vetllava per una nova dinàmica a la nostra societat. Des de Catalunya ens imperava un esperit de canvi. Avui, un any després, els socialistes i les socialistes celebrem i acceptem la responsabilitat que comporta estar al capdavant de la Generalitat de Catalunya. Escollir a Salvador Illa president suposa per Catalunya vetllar per una societat igualitària on hi hagi oportunitats per tots i totes i on tothom, sense distinció, formi part, sigui una peça clau de l'entramat de la societat catalana, on les nostres necessitats siguin escoltades i treballades. Des de la nostra agrupació continuarem defensant el model progressista del PSC, que juntament amb el PSOE han demostrat ser una eina útil per la societat. Hem pogut avançar en polítiques de progrés. Estem fent
front als discursos de l'odi i de l'extrema dreta i seguim treballant per fer front a tots els reptes que tenim al davant, com són acabar amb la violència masclista i els crims de gènere. Catalunya ha de ser terra feminista i igualitària. Fer front a la crisi d'habitatge, que colpeja amb força aquelles persones amb menys recursos, afectant especialment els joves i les joves, impossibilitant la seva emancipació. Vetllar per una transició ecològica justa i preservar el nostre medi i la biodiversitat. La crisi climàtica incipient és l'últim avís per replantejar la nostra relació amb el planeta. Un creixement econòmic progressista i verd, que respongui a les necessitats i oportunitats de Catalunya i del nostre municipi. Enfortir els nostres serveis públics, pilar de la societat, l'educació i la sanitat. Una aposta ferma per la investigació i la recerca. Aquests, entre d'altres reptes, en àmbits de gran importància per a la nostra societat, suposa el canvi que volem per Catalunya. Després de tots aquests anys defensant les nostres idees, el futur és ara. La cooperació i compromís amb els valors democràtics seran l'eina per construir un present i futur millor. Aprofitem aquesta diada per celebrar la nostra terra i la nostra diversitat. Una Catalunya de tots i de totes, plural, democràtica i de progrés. Visca Premià de Mar! Visca Catalunya unida! Lliure! Unida! Bon dia a tots! Faran ara la seva intervenció Olga Banús i Elena López per Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal. Bon dia i feliç Diada Nacional de Catalunya. Un nou 11 de setembre ha arribat i ens reunim per a commemorar-lo i celebrar-lo tots junts. Una diada de tots i per a tots i totes. Una diada per a tothom. Som aquí per viure plegats aquest dia, que ens identifica com a poble. Un poble que vol viure en llibertat, que comparteix una cultura, una llengua i unes tradicions. És un dia de reivindicació nacional, un clam pels drets civils i polítics, per la justícia i per la democràcia. És també una jornada festiva i cívica, però també és l'expressió de la nostra lluita pacífica com a poble. El moment polític que viu el país i el moviment independentista ens situa davant una multitud de reptes i alhora ens ofereix grans oportunitats, especialment l'oportunitat de començar a assolir nous espais de sobirania, com la sobirania fiscal, després d'anys d'una repressió política incessant que encara patim. Després d'haver aconseguit l'amnistia, cal que seguim demostrant la nostra força i determinació per assolir l'exercici del dret a l'autodeterminació que resolgui un conflicte polític de Catalunya que Catalunya arrossega des de fa més de 3 segles. Destaquem el nostre esperit de perseverança, sempre seguint el camí a la llibertat i el viure amb harmonia i en pau, l'esperit que ens portarà a construir el país que volem. Ho sentim així i seguirem caminant junts per tal d'aconseguir-ho.
Nosaltres, des d'Esquerra Republicana de Premià de Mar, treballem dia a dia per aconseguir una societat justa, una societat diversa, on es respecti la llibertat d'expressió, on tothom participi en llibertat de decidir, on cadascú de nosaltres pugui lluitar respectant i posant en valor la pluralitat que tenim al nostre poble. Treballem per tal que Premià de Mar sigui un poble obert, acollidor, un poble que parla diferents llengües i disposa de diverses mirades, un poble amb oportunitats per a tots els ciutadans i ciutadanes, un poble que no deixi a ningú enrere i on tots i totes hi visquem amb llibertat. Creiem que des del municipalisme s'ha d'empènyer per assolir objectius de país. És per això que fem una crida a la unitat d'acció en tots els sectors polítics i entitats, per treballar conjuntament de nou, per fer realitat aquests objectius que han marcat sempre el nostre camí, la independència del nostre país i el benestar de tothom que hi viu. Premianencs i premianenques, que l'estimació per la nostra terra, per la nostra gent, que aquest desig de llibertat i de reivindicació que inspiren la Diada Nacional ens ajudi a fer realitat la nostra Catalunya, la millor Catalunya. Visca Premià i visca Catalunya lliure! Continua la intervenció ara Xànxal Rojals per Crida Premianenca Alternativa Municipalista. Gràcies. Bon dia a tothom i bona diada. Bé, un any més arribem a la Diada Nacional de Catalunya i ho fem en el marc d'una situació nacional, estatal i internacional que ens interpel·la al conjunt de les classes populars per tal d'acumular forces, fer front a les problemàtiques i plantejar respostes de conjunt i reactivar lluites compartides. En l'àmbit nacional assistim a una liquidació accelerada dels drets constituents del país, el territori, les condicions de vida de la majoria social, la cultura popular, la llengua, la comunitat i la sobirania. Les escletxes obertes des de baix, el règim del 78, com van ser el moviment del 15M i el mateix procés sobiranista, han experimentat el seu tancament des de dalt. La disputa permanent entre els dos principals partits independentistes no és aliena a l'escenari que ha donat pas a la formació d'un govern encapçalat per un PSC del tot unionista, de clara inspiració neoliberal i de perfil sociovergent. El nou executiu i la seva política restauradora encaixa de ple en el projecte de sempre del poder financer i de les classes dirigents del país, un poder que garanteix la unitat de l'Estat, l'imperi del capital i el domini del territori i el medi natural. En aquest sentit, les opcions dels pactes de governamentalitat amb l'Estat han adobat el terreny d'aquest escenari de liquidació del procés català i de constitució d'un govern de dubtós perfil social i que posa en risc els ja prou debilitats serveis socials. El context europeu i mundial cal també que sigui plantejat des dels països catalans.
Ens cal augmentar la perspectiva internacionalista i la solidaritat efectiva entre pobles. Una vegada més, la situació de Palestina posa al descobert la misèria política, ètica i moral que impera en les relacions internacionals. I com Palestina, tants altres pobles sotmesos a les mateixes versions de l'imperialisme del segle XXI. Avui també és oportú i necessari que el sobiranisme i l'independentisme augmenti la força dels valors antifeixistes. Cal denunciar l'extrema dreta, porti la bandera que porti. La seva ideologia constitueix el pitjor possible i combina racisme, xenofòbia, supremacisme i fonamentalisme, fent forat entre sectors de les classes populars i sectors vulnerables. L'antifeixisme ha de ser consubstancial a qualsevol moviment i projecte d'emancipació nacional, de classe, de gènere i de sobirania. En el nostre àmbit de proximitat i d'intervenció, des de Crida Premianenca, reiterem i ens reafirmem en el potencial comunitari del municipalisme, per la qual cosa, com a força política local, volem sumar la nostra part al conjunt de moviments, entitats, formacions i iniciatives que treballen per un poble actiu, solidari i alliberat de l'acció depredadora d'interessos privats i especulatius i de les polítiques dels governs estatals, nacionals i locals que ho acompanyen. Aquesta diada ha de ser una jornada de mobilització en favor del dret d'autodeterminació, de la democràcia plena i de la justícia social. Cal reobrir des de baix allò que ens han tancat des de dalt. És temps de balanç actiu, d'acumulació de forces, de lluites i d'horitzons compartits per la defensa de la terra, de la majoria social, el feminisme i l'antifeixisme. Per la llibertat dels pobles, per uns països catalans lliures i socialment justos. Visca Catalunya lliure! I per cloure la participació dels grups polítics, té la paraula Susana Martínez per premiar En Comú Podem. Bon dia i bona diada. Des de Premià en Comú Podem ens solidaritzem i tenim un record per al poble palestí. Comencem el manifest. Catalunya, una nació per a tots i totes. La Diada Nacional de Catalunya és sempre una data assenyalada que ens obliga a reflexionar sobre el nostre país i ens empeny a establir noves fites i objectius. Aquest 11 de setembre ens trobem novament per commemorar la nostra història, el nostre autogovern i el nostre compromís amb el futur del nostre país. Aquest any 2024, la gent d'En Comú Podem volem reafirmar-nos en els valors que sempre han caracteritzat la nostra societat: la justícia social, la solidaritat, la inclusió i la diversitat. Som un poble que sempre ha mirat cap al futur amb la voluntat de construir una societat millor, una societat on tots i totes hi tinguem un lloc on desenvolupar totes les potencialitats. Aquesta diada ha de ser un punt d'inflexió. Tenim reptes als quals fer front des de cada racó del país i ha arribat l'hora d'aprofitar les oportunitats que tenim al nostre abast per fer una Catalunya més pròspera, amb més sobirania i més benestar per cuidar-nos millor. Ara tenim la possibilitat de reforçar-nos en noves victòries, construint nous consensos de país com un nou finançament per un país més just. Necessitem un nou finançament que sigui just, propi, equitatiu i solidari. És essencial que els recursos del nostre país serveixin per donar resposta a les necessitats reals de la nostra ciutadania i el model actual de finançament
no és suficient per assegurar el benestar de tots els catalans i catalanes. Volem un finançament que respecti la nostra realitat econòmica, que ens permeti desenvolupar polítiques públiques ambicioses i que garanteixi la igualtat d'oportunitats per tothom, independentment del seu origen o condició. Catalunya també té el repte de millorar el finançament dels ens locals per garantir una millor prestació de serveis als catalans i catalanes, que troben en els seus ajuntaments l'administració més propera a la que plantejar les seves problemàtiques, però on sovint falten recursos per donar una resposta adient als reptes socials, ambientals i en igualtat i no discriminació, entre d'altres, sense els quals tampoc es pot avançar a la construcció nacional de Catalunya. Catalunya és un sol poble, una gran comunitat en la que hem de treballar plegats per no deixar ningú enrere. Catalunya ha estat i continuarà sent un país d'acollida. La nostra història està marcada per l'arribada de persones d'arreu del món que han vingut a construir el seu futur i han contribuït amb la seva riquesa cultural, social i econòmica, amb el seu esforç, la prosperitat d'aquesta terra. El nostre país té problemes prioritaris com l'accés a un habitatge digne de part de la població treballadora que no acaba d'aconseguir-ho en condicions assequibles i també uns resultats educatius que han de millorar per tal que els nostres joves i adolescents, que en tenim pocs per aquí, assoleixin unes competències que els facin inserir en el món laboral del segle XXI. Catalunya és i ha de ser una nació per a tots i totes. Reivindiquem la nostra nació com una societat oberta, diversa i integradora. Davant d'aquells que fomenten l'odi i la por, que no hi són aquí tampoc, una societat espantada i tancada. Premiant Comú Podem apostem per una Catalunya que aculli, que respecti i integri totes les persones i que defensi els drets humans per davant de tot. Creiem en una Catalunya que treballi de manera conjunta, que dialogui i que sigui capaç de trobar solucions als reptes que afrontem com a societat, també amb la complicitat del món local. Visca Catalunya! A continuació, efectuen l'ofrena les següents entitats. Primer, la ANC de Premià de Mar amb el senyor Esteve Planes. Bon dia a tothom. Gràcies per ser avui aquí en un dia tan assenyalat per tots nosaltres. En els darrers anys, en ple auge del procés, la Diada Nacional de Catalunya, l'11 de setembre, ha estat una demostració de força del moviment sobiranista i independentista. Malgrat el desànim i la falta de mobilització reflectit a les urnes el passat 12 de maig, Catalunya només avançarà en drets si aconsegueix aixecar una nova onada de mobilitzacions. L'Assemblea Nacional Catalana té el deure de reforçar l'organització popular, que ha estat, és i serà el millor del nostre país. Cal impulsar la mobilització per aconseguir les condicions necessàries per l'exercici del dret a l'autodeterminació. Perquè l'enemic és fort. El règim de 78 intenta aconseguir un retorn de tots els actors a les seves posicions clàssiques d'estatu quo. Perquè és perfectament conscient que un moviment com el sobiranista i independentista, de caràcter marcadament popular, posa en risc la seva dominància. Els partits, dits independentistes, han tornat a la via autonomista, donant inclús el govern a un partit espanyolista i pactant a Madrid engrunes. Davant un estat espanyol que no ofereix cap futur digne pels països catalans,
tornem als carrers. Per la justícia, pel país i pel futur de la nostra nació només hi ha un camí, la independència. Visca Catalunya lliure! En segon lloc, l'entitat Òmnium Cultural amb el senyor Josep Martorell. Bon dia a tothom. Som a les portes d'una nova Diada Nacional de Catalunya, una jornada de reivindicació i memòria. Un dia en què tornem a ocupar els carrers per reafirmar el nostre compromís amb la llibertat i la dignitat del nostre poble. Hem après que per guanyar cal determinació i rigor constant. És moment de reconèixer on som, de revisar el camí recorregut i de mirar endavant amb la força col·lectiva que ens defineix. El nostre país s'ha construït sobre el compromís i determinació de milers i milers de persones que no s'han conformat amb la derrota, que han continuat, malgrat les adversitats, amb el convenciment de que la tasca i l'empenta col·lectiva ens duria a un futur millor. Aquesta diada, la pregunta «I ara què?», rep una resposta clara. Ara, el que millor sabem fer, treballar i persistir, perquè res no és impossible si ho fem entre tots i totes, perquè fa més de 10 anys que el sobiranisme ha reclamat de forma pacífica i democràtica una solució al conflicte polític amb l'estat espanyol. I, en canvi, la resposta de l'estat ha estat la repressió, la vulneració sistemàtica de drets fonamentals i la negació del dret legítim a l'autodeterminació. Però no hi haurà normalitat política fins que el nostre poble pugui decidir lliurement el seu futur, perquè nosaltres no renunciarem mai a la llibertat. La independència no és només una qüestió de drets nacionals i civils, és la clau per garantir que Catalunya pugui gestionar els seus recursos, fer créixer la llengua i la cultura i construir una societat justa i equitativa. Per això, el nostre camí cap a la llibertat passa per enfortir-nos com a poble, units en la diversitat i compromesos amb la justícia social i els drets civils i polítics de tots els catalans. Cal que defensem l'accés universal a la llengua catalana com a element de trobada i d'identificació que ens cohesiona i ens fa avançar com a poble. Cal també que mirem endavant amb ambició, objectius clars i il·lusió col·lectiva, la força més potent que tenim. Que això passi és responsabilitat de tothom, de tot el que fem i diem, amb el compromís clar d'enfortir i créixer el moviment. La independència es construeix dia a dia i des de tots els fronts. Es construeix exercint els nostres drets civils i polítics i mobilitzant-nos. Es construeix fent arribar la llengua a cada racó del país i també es construeix combatent les desigualtats que sacsegen el nostre poble, així com abordant els reptes climàtics i combatent l'auge de l'extrema dreta. Només així podrem garantir un futur digne i esperançador. Els reptes del futur són immensos, és clar, però la nostra voluntat de superació és encara més gran. Aquest 11 de setembre demostrem una vegada més que som un poble ferm, determinat i unit. La nostra voluntat de ser lliures és imparable i la nostra força col·lectiva és la clau de la victòria.
Som un país que avança cada dia gràcies a milers i milers de persones compromeses. Hi érem, hi som i hi serem. Visca els Països Catalans, visca Catalunya lliure! En tercer lloc, Lídia Gombau, per Plataforma per la Llengua. Hola. Bon dia, bona diada. Manifest Plataforma per la Llengua. Aquesta diada de l'11 de setembre està marcada per l'estrena d'un nou govern a Catalunya. Hem conegut no fa gaires dies l'informe que el govern de la Generalitat ha publicat sobre l'estat de la llengua catalana, en què apareixen unes dades preocupants. Nosaltres, com a Plataforma per la Llengua, apel·lem a representants del nou govern a posar totes les eines per revertir la situació de retrocés en què viu la llengua catalana en diversos àmbits. Els anima especialment l'ús del català entre els joves que continuen tenint un dèficit important de referents lingüístics, així com la situació de judicialització que continua planant sobre l'àmbit de l'educació, amb ingerències totalment inacceptables per part dels tribunals. Avui, a més, és el centenari de la discriminació lingüística que va patir Antoni Gaudí, per part de la policia. Va ser detingut i multat pel simple fet d'adreçar-s'hi en català. Fa 100 anys ja passaven fets com aquest, casos que segurament molts parlants catalans podem haver patit no fa gaires mesos, setmanes o fins i tot dies. Per això, avui ens hem fet ressò, igual que en Gaudí ens va fer exemple fa 100 anys. Animem tots els catalanoparlants a ser resilients amb la llengua, a mantenir-la i a fer-la servir sempre. Així doncs, tornem a apel·lar al nou govern de la Generalitat i també a totes les altres administracions, perquè abandonin la deixadesa que hem observat reiteradament durant anys i apliquin la normativa lingüística en tots els àmbits d'actuació per protegir i garantir els drets lingüístics. Al capdavall demanem una cosa ben senzilla: ser ciutadans normals. És per això que també insistim que cal que el català sigui llengua oficial de la Unió Europea. Novament aquesta Diada Nacional de Catalunya, en representació de més de 26.000 socis que donem suport al Plataforma per la Llengua, reivindiquem ara i sempre la llengua catalana aquí i a tots els territoris del domini lingüístic. Pels que mai no han callat, fent créixer la veu. Visca Catalunya lliure! Per continuar, Joan Vinyals, amb Amics de la Sardana, l'entitat de l'any 2024.
Bé, molt bon dia a tothom, molt bona diada i esperem que la pluja no desmereixi un dia de festiu com el d'avui, com ens va passar a nosaltres en l'Aplec de l'any passat, que no el vam poder fer. Bé, dit això, els amics de la Sardana de Premià de Mar enguany hem volgut ser presents en aquesta ofrena floral a Rafael Casanova en el dia de la Diada Nacional de Catalunya per la nostra condició de l'entitat de l'any 2024 i també per les nostres reivindicacions, que no són altres que la defensa de la nostra cultura i en especial de la nostra dansa nacional. Perquè la dansa, en aquest cas, la sardana, és la més bella expressió de la nostra cultura. Defensa i difusió tant com puguem de la nostra cultura. L'àrea d'acció de la nostra entitat és la nostra vila de Premià de Mar i el nostre país que també ens necessita i que hem de recordar que per fer aquesta feina només ens té a nosaltres, les entitats culturals de tota mena que tenim Catalunya com a radi d'acció. Els amics de la Sardana de Premià de Mar també hi som, fa 75 anys que hi som i incansables diem visca la cultura catalana, visca Premià de Mar i visca Catalunya. Ara, en lloc d'en Joan Llaurens, pel Consell per la República. Visca Catalunya lliure! I per últim, l'associació del barri Santa Maria Tió, la Triana Cerro. Hola, buen día, buena diada. Y bueno, quería decir un poema, pero lo voy a decir en castellano, porque en catalán seguro que no me surtirá bien, ¿vale? Es como yo me siento y como yo pienso. A ver, y digo así: yo nací en un pueblo blanco, de mi Sevilla la Guapa, un pueblo en Andalucía que Constantina se llama, y está rodeado de olivares, de tierra seca y retama, un pueblo de mi Sevilla la Guapa. Y emigré a Cataluña a una edad muy temprana, y aquí yo eché mis raíces, y aquí yo formé mi casa, y aquí nacieron mis hijos de mis entrañas, y aquí murieron mis padres, que siempre los llevaré en mi alma. Y ay, Dios mío, yo me siento sevillana y catalana. Visca Catalunya i buena diada a tothom. I aquí hem acabat aquest acte institucional de la Diada de Catalunya.
moltes gràcies per la vostra assistència, bona diada a tothom, visca Premià de Mar i visca Catalunya.